Aquest segurament és el monument més misteriós de tot Egipte. L'Esfinx, una estàtua enorme d'un faraó amb cos de lleó que jeu estirat al costat de les grans piràmides de Keops, Kefren i Misserí. Qui la va fer? Per què té aquesta forma tan curiosa? I tècnicament, quins reptes es van haver d'afrontar en la seva construcció? La resposta a totes aquestes preguntes no és senzilla i el documental que avui els presenta Cronos mirarà de contestar-les. Sabem que l'Esfinx es va construir fa uns 4.500 anys. Això fa que molts historiadors hagin pensat que va ser construïda per Keops, el faraó que també va fer construir la primera de les tres grans piràmides d'Egipte. Però alguns investigadors han qüestionat aquesta hipòtesi amb proves molt clares. Avui a Cronos descobrirem molts dels secrets amagats de l'estàtua més gran i misteriosa de tota l'antiguitat. Un documental magnífic. Fa milers d'anys que és objecte d'admiració i el misteri de la seva doble naturalesa, humana i animal, perdura. Ha donat poder, ha inspirat terror, ha estat i és un enigma. Qui representa? Qui la va fer construir i per què? Sembla que un prestigiós egiptòleg ha trobat la peça que faltava en aquest trencaclosques. Un faraó que la història havia oblidat. Finalment ha descobert l'origen d'un dels monuments més extraordinaris del món antic. És una imatge tan poderosa que, com més te la mires, més coses hi veus. Un viatge al passat sota els auspicis de l'arqueologia. Una veritat històrica amagada sota capes i capes de llegenda. Un nom esborrat. Un misteri revelat. La gran Esfinx, el descobert. Darrere la màscara de l'Esfinx. El món no ha deixat d'admirar el llegat monumental dels sobirans de l'antic Egipte. Sabem qui va fer construir les piràmides de Gizeh i coneixem l'origen d'aquests boscos de pedra. Però no podem dir el mateix de l'obra més emblemàtica d'aquella època. L'Esfinx. Fa 4.500 anys, és a dir, al Regne Antic, un faraó va ordenar la construcció d'un gran monument. Els seus artesans van ocupar l'altiplà de Gizeh als afores del Caire actual. No sabien que l'estàtua que esculpien es convertiria en un gran interrogant. Aquell faraó va caure en l'oblit als anys 30 del segle XX per culpa d'un arqueòleg que el va esborrar de la història. La seva obra, en canvi, encara es dreça orgullosa al costat de les grans piràmides i forma part del paisatge més famós d'Egipte. L'Esfinx fa 18 metres d'alt i 72 de llarg i és l'estàtua monolítica més gran del món. I la més enigmàtica, també. Cap de faraó i cos de lleó. Una combinació misteriosa que ha suscitat tota mena de reaccions. El nom que li van donar els grecs va portar altres a desfigurar-la. Ha posat emperadors de genolls, ha sentit els pics dels buscadors de tresors i les bales dels soldats. Però ha sobreviscut a uns i altres, i cada any milers de visitants s'aturen davant seu i es demanen: què és? Què significa? Qui la va construir i per què? L'egiptòleg Basil Dobrev creu que està en condicions de satisfer una curiositat que fa milers d'anys que dura. Per reescriure aquesta pàgina de la història, s'ha envoltat d'un gran equip d'especialistes. Un geòleg ha estudiat les formacions rocoses que envolten l'estàtua. Tot això que veiem no existiria sense aquests fòssils, sense aquests éssers més aviat insignificants que vivien al mar fa 40 milions d'anys. Un expert en eines antigues li ha explicat com es va esculpir l'Esfinx. Les eines que van inventar i perfeccionar els egipcis es poden considerar precursores de les nostres. I un escultor li ha ensenyat com es converteix un bloc de pedra en l'estàtua més famosa del món. És molt refinada. És un dels millors exemples de transició entre plans que he vist.
És com si haguéssim ressuscitat l'esfinx, no? El doctor Dobrev fa 20 anys que investiga els orígens de l'esfinx. Estudia l'estàtua des que es va traslladar al Caire i reconeix que el té fascinat. Em fascina aquesta combinació de cos animal i rostre humà. La investigació del doctor Dobrev passava per imaginar com eren els egipcis del regne antic. És a dir, per fer un autèntic viatge en el temps. Tot i que l'esfinx és un dels monuments més famosos i més estudiats del món, ell no havia trobat cap teoria que expliqués d'una manera convincent qui representa l'estàtua ni qui la va fer construir. Pels arqueòlegs, la resposta era un d'aquests dos grans faraons, Keops o Kefren. És increïble que la imatge més important d'Egipte, l'esfinx, no estigui identificada amb certesa. Per això vaig pensar, aquí hi ha feina, aquí hi ha camp per córrer. Per reconstruir aquest bocí d'història, el doctor Dobrev ha hagut de travessar un veritable camp de mines arqueològic. D'altiplà de Gizeh, a prop del Caire. Aquí s'hi van enterrar molts membres de les famílies reials. Els arqueòlegs hi han etiquetat i numerat tantes tombes que aquest jaciment és un dels més complicats del món. I en ple laberint funerari hi havia l'esfinx, el misteri més gran de tots. Començava el viatge al passat del doctor Dobrev. Les pistes no sempre han estat fàcils de seguir. Per trobar el camí que du als fets, cal recórrer molts que no duen enlloc. A més, les diverses teories arqueològiques incompatibles entre elles se sumen a la confusió creada per la llegenda. El primer trencaclosques que calia resoldre era el de l'Estela del Somni, una inscripció gegantina. És 1000 anys més recent que l'esfinx i explica la història d'un príncep jove que un dia va venir a caçar a l'altiplà de Gizeh. En aquella època ja no hi quedava res. Feia molt de temps que el poder s'havia traslladat a un altre lloc. El desert amenaçava d'empassar-se la que havia estat una estàtua gloriosa. I ja estava mig coberta de sorra. Segons la inscripció, el príncep Tutmosis es va jeure al peu del gegant de pedra per arrecerar-se del sol del migdia. Es va dormir i va somiar. En somni, l'esfinx li va prometre el tron si l'alliberava de la sorra que li arribava fins al coll. El príncep va fer el que li demanava. Tutmosis volia ser recordat com un gran sobirà. Per això va fer inscriure l'estela i la va erigir a tocar de l'esfinx. Si la posteritat associava el seu regnat amb aquell monument grandiós, no hi veuria sinó grandesa. El text comença amb una data. El primer any del regnat de Tutmosis IV. Per nosaltres està molt clar. És pura propaganda. Primer arriba al tron i després fa inscriure l'estela. Tot i que la història del somni és fictícia, l'estela conté una pista. A la mateixa inscripció s'hi esmenta un altre faraó, Kefren. Molts arqueòlegs n'han vist les faccions al rostre de l'esfinx. De fet, en egiptologia, Kefren i esfinx havien arribat a ser sinònims. Això era intocable. Si pensaves que l'esfinx representava algú altre, no ho podies dir. Havia de ser Kefren. A favor d'aquesta teoria hi havia el fet que la piràmide que s'alça darrere l'esfinx és la de Kefren i que dos dels temples que hi ha al davant, un d'ells dedicat a l'esfinx, també són seus. No és estrany, doncs, que molts egiptòlegs encara creguin que Kefren va construir l'esfinx. Després d'estudiar la distribució dels monuments del faraó, però, Dobrev es va adonar que el camí que els connecta està desviat.
Salta a la vista que el traçat del camí evita l'esfinx. Per tant, està clar que quan Kefren va construir els seus monuments, l'esfinx ja hi era. Per Dobrev, això va ser motiu suficient per dubtar que Kefren hagués construït l'esfinx. De fet, també dubtava que el representés. Si representa Kefren, tenim un problema. Perquè totes les estàtues de Kefren el representen amb barba. Per què la seva estàtua gegant no n'hauria de dur? No lliga. Això ja és un bon argument per negar que sigui ell. Però és que, a més, si comparem la cara de Kefren amb la de l'esfinx, tampoc coincideixen. No s'assemblen. Tenen trets diferents. Kefren, el faraó que, segons els historiadors, va fer construir l'esfinx, va caure de la llista de candidats. Dobrev gosava desmentir el que deien els llibres. La candidatura alternativa era prou evident. Evident, és clar, si un es posa en el lloc d'un egipci de l'època, que és precisament el pas revolucionari que va fer Dobrev. Ho entendrem de seguida si ens imaginem quin aspecte tenia l'esfinx durant el regne antic. Avui, quan venim a veure l'esfinx, arribem per l'est, venint del Caire. I quan arribem aquí, ens la trobem de cara, amb la piràmide de Kefren al darrere. Per això ens sembla que han d'estar relacionades. El que jo vaig fer va ser pensar què passava a l'època dels faraons. També s'hi arribava per aquí? Doncs probablement no. Llavors es venia del sud, d'allà. El motiu és que l'altiplà de Gizeh era molt diferent llavors. Per començar, hi havia aigua. A 100 metres d'on ara hi ha l'esfinx, hi havia un port connectat a una xarxa de canals. S'havien obert per transportar la pedra amb què es va aixecar la gran piràmide. Les altres encara no s'havien construït. Un d'aquells canals conduïa a la capital del regne antic, la futura Memfis, al sud. Per tant, era venint del sud que els faraons del regne antic arribaven a Gizeh. Quan ens acostem a l'esfinx des del sud, ja no la veiem de cara, sinó de perfil. I la piràmide que té al darrere ja no és la de Kefren, sinó la de Keops. Keops és un dels faraons que coneixem més bé. És famós per haver fet aixecar la gran piràmide, l'estructura de pedra més gran de la història. Dobrev es va plantejar la possibilitat que també fos el constructor de l'esfinx. Veure el monument de costat li havia obert els ulls. Ben mirat, els egipcis sovint representaven el món de perfil. El seu art i la seva escriptura són plens de figures vistes en part de perfil. Això és un baix relleu de la tercera dinastia del regne antic. Veiem que l'artista ha esculpit la cara de perfil. Les espatlles, en canvi, les tenim de cara. I els peus tornen a estar de perfil. De perfil, certament, l'esfinx sembla relacionada amb la gran piràmide. Però és Keops el faraó que representa? Aquesta és l'única estàtua que en coneixem, una figureta, un recordatori molt migrat del rei que va fer construir la piràmide més gran de totes. Malgrat la diferència d'escala, aquest rostre recorda el de l'esfinx. Si ens fixem en la cara de Keops a la figureta, en aquesta part d'aquí, concretament, veiem que la té quadrada, igual que l'esfinx. Aquest tret és característic de Keops. Els desperfectes que ha patit l'esfinx al llarg de la història dificulten la comparació. La cara que veiem nosaltres no s'assembla gaire a l'original, perquè ha patit molts desperfectes. Li falta el nas, té els ulls tocats, la boca feta malbé, les orelles més o menys... Per saber com era l'esfinx del regne antic, el doctor Dobrev ha d'enretirar els vels amb què la història l'ha anat desfigurant. Tutmosis la va desenterrar, però mil anys d'abandonament la van tornar a colgar sota la sorra. L'arribada dels grecs a Egipte la va sentenciar a mort. Ells van donar al gegant de pedra el nom d'Esfinx i s'hi van inspirar per crear una figura mitològica pròpia. L'esfinx grega era un monstre de sexe femení, però el monument egipci i el mite hel·lènic
es van acabar confonent, amb conseqüències nefastes per a l'esfinx. Al segle XIV se la considerava una imatge tan perversa que un xeic àrab va ordenar desfigurar-la. Va ser llavors que l'esfinx va perdre el nas. Més endavant, els buscadors de tresors li provocarien altres desperfectes. Una imatge indestructible inspira temor. Potser per això en àrab en diuen Abu al-Hol, pare del terror. D'aquí ve, en part, la llegenda que envolta l'esfinx. El procés de destrucció continua al començament del segle XX. Els soldats britànics destacats al nord d'Egipte hi fan pràctiques de tir. A més dels desperfectes, però, cal tenir en compte les restauracions. Vist ara, l'esfinx no sembla esculpida en un sol bloc de pedra natural. Al jaciment s'hi han fet moltes troballes arqueològiques, incloent-hi part d'una barba. Una barba que hauria pogut tirar per terra la teoria de Dobrev, que creu que Keops es representava sempre sense barba. Els fragments de la barba es conserven al Museu del Caire. Dobrev els va estudiar detingudament i dubta que formessin part de l'estàtua original. Això és el que anomenem una barba divina, amb aquest dibuix característic en zigzag. Això són uns quants fragments d'una barba gegantina trobada vora l'esfinx. La qüestió és, sempre va tenir barba l'esfinx? O li van afegir després? Si la barba s'hagués esculpit a la mateixa roca que el monument, s'hauria endut una part del mentó de l'esfinx en separar-se'n. No sembla que hagi estat el cas. A totes les esfinx que han perdut la barba original, els falta una part del mentó. Aquest esfinx es va esculpir amb barba. La barba i el mentó es van esculpir en la mateixa pedra. Quan la barba original es perd, el resultat és aquest. Si la gran esfinx de Gizeh hagués tingut barba d'entrada, ara tindria el mentó com aquesta estàtua. Dobrev va arribar a la conclusió que la barba de l'esfinx era un afegitó posterior. No va trobar cap barba contemporània de l'esfinx que s'hi assemblés. I només va poder documentar el dibuix en zigzag en barbes més tardanes del Regne Nou, 1000 anys més recents que el monument. Però necessitava més proves favorables a la seva tesi. La figureta que ja hem vist era l'única representació de Keops acceptada unànimament. Dobrev va continuar investigant i va trobar altres representacions del faraó que no s'havien estudiat en profunditat i que afegien pes als seus arguments. De les 7 o 8 imatges que coneixem del rostre de Keops, no n'hi ha cap que tingui barba. I l'esfinx tampoc tenia barba. Per tant, pot ser una representació de Keops. Una altra pista que va conduir Dobrev en direcció a Keops va ser el nemes, la característica lligadura de ratlles. El nemes de l'esfinx és prisat. Dues tabelles estretes, una d'ample, i així successivament. Aquest tipus de nemes el trobem almenys en una altra estàtua de Keops. Dues dècades de recerca minuciosa han convençut el doctor Dobrev que l'esfinx representa el faraó Keops. Ja hem vist els seus arguments. La vista lateral, els trets facials, l'absència de barba i el tipus de nemes. Però la investigació tenia una segona línia, la de la construcció. I Dobrev creu que l'esfinx no la va fer esculpir Keops, sinó un faraó que coneixem bastant menys, perquè algú el va esborrar de la història. Va ser un visionari que encara no ha vist reconeguda la seva ambició. Un faraó oblidat que ens ha llegat l'estàtua més gran del planeta. La meva tesi, i crec que sóc el primer que la formula, és que l'esfinx es va construir quan Keops ja era mort per ordre del seu fill Gedefre, el seu successor en el tron. Dobrev creu que Gedefre va heretar un país descontent. Fer construir la imatge més imponent de la història formava part d'un pla premeditat. La mirada implacable de l'esfinx l'ajudaria a restablir el poder reial, soscavat pels excessos del seu pare.
El funeral de Keops va marcar la fi d'una era. Poderós i despietat, s'havia fet construir la piràmide més gran de tots els temps. Una de les meravelles del món antic. Gedefre es va trobar el llistó molt alt i un país gens disposat a ajudar-lo. Havien calgut més de 20 anys de treball extenuant per completar la gran piràmide, això després dels projectes no menys exigents del pare de Keops. És comprensible que després de més de mig segle d'obres faraòniques, la moral del país estigués per terra. L'esforç que van haver de fer els egipcis per acabar la piràmide de Keops va ser el més important de la seva història. S'entén que després hi hagués molta gent que no tingués gaire simpatia pel faraó. Tot i les dificultats, Gedefre va ser un faraó visionari. Dobrev vol demostrar que la seva acció va transformar l'altiplà de Gizeh. Per més que el seu regnat hagi passat injustament inadvertit, fins ara. Durant molt de temps s'havia cregut que de resultes d'una disputa successòria, Gedefre havia girat l'esquena a la família i se n'havia anat de Gizeh. La informació aportada pel doctor Dobrev desmenteix aquesta creença. Les dades que he aplegat demostren clarament que Gedefre va tenir una forta presència a Gizeh. De fet, aquestes dades ja es coneixien, però no se n'havia fet cas. La culpa la tenen l'arqueòleg George Reisner i la seva gran obra sobre la plana de Gizeh, publicada als anys 30. Malauradament, hi va incloure una sèrie d'afirmacions sense fonament sobre Gedefre que no s'havien rebatut, fins que el doctor Dobrev va decidir que s'havia de fer justícia. George Reisner era un arqueòleg americà que va excavar a l'altiplà de Gizeh i que va definir el mètode arqueològic. Però quan es va trobar que havia d'explicar el regnat de Gedefre, diguem que d'historiador va passar a inventor d'històries. Reisner va escriure que Gedefre pertanyia a una branca líbia de la família i que no era l'hereu legítim. Títol que va atribuir al seu germà gran, Kawab. Segons Reisner, Gedefre va assassinar Kawab per usurpar el poder. És una afirmació totalment gratuïta, però com que es va fer en un llibre molt famós, es va convertir en la versió canònica. Gedefre era el dolent, Kawab la víctima. Reisner va convertir una saga familiar imaginada en història i va imposar a Gedefre el paper de conspirador. Arribat el moment oportú, Gedefre s'havia desfet del seu germà gran per ocupar el tron. Sempre segons Reisner, això explicava per què Gedefre no es va fer enterrar a Gizeh. Havia deixat de fer-se amb la família arran de l'assassinat. Al costat de la gran piràmide de Keops hi ha la necròpolis reial, un laberint de tombes. El doctor Dobrev ens demostra in situ que Reisner s'equivocava. Aquesta és la millor representació que tenim del príncep Kawab, fill de Keops i, per tant, germà de Gedefre. Aquest és l'home que diuen que Gedefre va fer assassinar. Però dins d'aquesta tomba hi ha proves que això no va ser així. Això és una llista de les ofrenes oficials fetes a la filla de Kawab. I n'hi ha una que porta el cartutx de Gedefre. Si Gedefre havia assassinat el seu pare, què hi fa aquí el seu nom? Dobrev havia trobat proves que desafiaven la veritat establerta. Això el va animar a estudiar el regnat de Gedefre i esbrinar com va ser en realitat. Pel que fa a l'arquitectura, la paraula clau és innovació. A Abu Roash, a uns 10 quilòmetres de Gizeh, Gedefre hi va fer aixecar un monument extraordinari. L'indret era prou elevat perquè qualsevol cosa que hi fes quedés per sobre de la piràmide del seu pare. I el mètode de construcció no exigia grans sacrificis al país. Abu Roash és un dels punts més elevats d'Egipte. Som a la mateixa altitud, si fa no fa, que la cúspide de la Gran Piràmide.
Els arqueòlegs havien donat per fet que era una piràmide. Però la tesi de Dobrev és que Gedefre, fill del déu Sol, va construir un temple solar. Atesa l'altitud de l'indret, la part superior del monument hauria estat més a prop del Sol que qualsevol altra cosa que hi hagués a Egipte. El disseny de l'interior és innovador. Per primera vegada l'estructura no hauria requerit el transport de pedres muntanya amunt. El temple d'Abu Roash es va tallar a la muntanya i inclou una rampa de grans dimensions. En lloc de fer arrossegar les pedres muntanya amunt, Gedefre les va fer baixar. La presència de rampes a les tombes piramidals de faraons posteriors demostra que la innovació va ser ben acollida. Després de la piràmide de Keops, tots els monuments, totes les piràmides, tenen cambres subterrànies excavades a la roca. Però si això és un temple, on és la piràmide de Gedefre? Buscant la resposta a aquesta pregunta, Dobrev va estudiar unes inscripcions que s'havien descobert en un jaciment anomenat Zawiyet el Aryan. I va trobar el nom de Gedefre escrit durant el segon any del seu regnat. I això li va fer pensar que la piràmide de Gedefre devia ser allà. Les filades que hi queden dibuixen un perímetre enorme. De fet, Howard Hawks va fer servir aquesta base de piràmide per dramatitzar la construcció de la gran piràmide de Keops a la seva epopeia egípcia. Acabarem donant la raó a Reisner quan deia que Gedefre havia girat l'esquena a Gizeh i a la família? En el fons, Gedefre era un rei tradicional. Va fer exactament el mateix que havien fet el seu avi i el seu pare. Va construir els seus monuments en un lloc diferent, igual que ells. Tampoc és veritat que Gedefre abandonés Gizeh i va tornar per construir un monument extraordinari, l'Esfinx. No podem saber qui va tenir la idea de fer l'Esfinx. Però amb l'ordre d'esculpir-la, Gedefre va transformar l'altiplà de Gizeh. No caldria tallar pedres ni construir rampes. No caldria arrossegar pesos. La matèria primera ja hi era. Un bloc immens de pedra calcària de gran qualitat, esperant que el convertissin en una estàtua gegantina. L'altiplà havia servit de pedrera als constructors de la gran piràmide de Keops i els picapedrers hi havien deixat un gran bloc de pedra envoltat de terreny pla. Gedefre hi va veure l'ocasió de bastir una obra excepcional. Va ser la primera estàtua gegant. El gegantisme llavors era enorme. Acabaven de fer una piràmide gegant i van fer una estàtua gegant. Són dos dels monuments més grans d'Egipte i són l'un al costat de l'altre. L'Esfinx no era un monument com els altres, però la dificultat de la missió per què va ser creada la fa encara més excepcional. L'obra i el projecte que hi havia al darrere són igualment magnífics. Mai en la història de l'escultura s'ha demanat tant a una simple estàtua. Els faraons creien que continuaven vivint després de morts. Però aquesta vida d'ultratomba només era possible si continuaven rebent el suport dels vius. Gedefre era conscient que cap al final del seu regnat, l'ascendent del seu pare havia minvat. Keops no havia pogut evitar la profanació de la tomba de la seva esposa. Era el pitjor que li podia passar, la màxima ofensa a les seves creences. On no hi ha respecte i regna el caos i tot s'ensorra. Havien tocat el puntal de la civilització egípcia, la vida després de la mort. El futur de la gloriosa civilització egípcia era a les mans de Gedefre. S'havia d'assegurar que el poder del seu pare a Gizeh quedava restaurat per no quedar-se sense suport terrenal ell mateix. Fent esculpir una estàtua tan imposant, tan enorme de Keops, el déu, millorava la imatge del rei mort i també la seva,
la del successor. A mi em sembla que això explicaria per què es va esculpir l'esfinx. Gédéfré necessitava una imatge que suscités admiració en tots els que la veiessin. I l'esfinx té, efectivament, unes dimensions i una força admirables. Cap altre monument ha provocat un impacte semblant. Dobrev ha demanat a un escultor de prestigi reconegut que l'ajudi a entendre com es va esculpir. És la primera vegada que Glyn Williams veu l'esfinx. És molt bonica. Molt bonica i molt senzilla. I enorme. Em sembla que no havia vist mai res de tan gros d'una sola peça. Estic aclaparat. N'hi podria quedar tot el dia i... És preciosa. Tot i que aquesta mena d'adjectius estan fora de lloc. Vaja, tots els adjectius estan fora de lloc aquí. Aquí es ve a regalar-se la vista. Per estudiar com treballaven els antics egipcis, Dobrev ha donat a Williams un metre cúbic de la mateixa pedra calcària en què es va esculpir el rostre de l'esfinx. És increïble. Sembla tova. Com si fos guix. Veure com respon. Com respira. Ui, sí. És molt tova, perfecte. Serà bufar i fer ampolles. Have that done by tea time. Com els artesans egipcis, Williams ha de definir un contorn per començar a rebaixar la peça. Els escultors, hem de pensar a l'inrevés. S'ha de treure el que no hi és i s'ha de deixar el que serà el nas, el que serà el front, el que serà el mentó. És com buidar una banyera. A mesura que l'aigua s'escola, els objectes submergits van quedant a la vista. Abans de posar-se a esculpir, Williams s'ha fet una maqueta a escala. Trobo que va bé tenir una maqueta per a poder fer quatre càlculs i començar a treure la pedra que sobra. No sé si els egipcis feien res semblant, però és probable, sobretot tenint en compte l'escala a què treballaven. Era la primera escultura d'aquestes dimensions que es feia, i amb la dificultat afegida que no es podia buscar la pedra més adequada. Els operaris havien de treballar amb el material que tenien al davant. I sense marge d'error. Encara ara sembla una tasca impossible. Què els devia semblar als artesans egipcis que no tenien ni eines de ferro? Com s'ho van fer? Dobrev ha traslladat la pregunta a Dennis Stocks, un expert en eines egípcies antigues. La resposta és que la tecnologia estava més desenvolupada del que sembla. Amb cisells de coure com aquests, es va tallar la gran esfinx. Aquest és més gros, però també té el tall esmolat, un tall que és molt resistent al desgast. Aquest és més estret i té el tall més fi, però és dur com l'acer i molt esmolat. Perquè els operaris no es quedessin mai sense eines, els cisells s'esmolaven en una cadena de producció. Per esmolar les eines de coure n'hi havia prou amb un martell. Els egipcis eren grans organitzadors. L'esfinx és l'estàtua de pedra més gran de la història. Però es va fer moltes menys mans que les piràmides.
Ens hem d'imaginar l'Estat com una màquina enorme que controlava i feia anar tot el que hi havia per sota. A dalt de tot, hi havia el faraó, que transmetia les seves instruccions al seu home de confiança, que les transmetia a la seva mà dreta, que, al seu torn, les transmetia al capatàs, que triava la mà d'obra. Hi havia operaris encarregats d'enretirar la runa, els fragments de pedra calcària que queien del monument en construcció. Es va haver d'aixecar una gran bastida amb travesses de fusta lligades amb cordes. I finalment, un cop fet el desbast, els artesans en cap ja van poder marcar les zones que s'havien de treballar. Aquest és el bloc. La pedra tova que vaig començar a desbastar ahir té vora 10 centímetres de gruix. És una capa. Després ja he trobat pedra calcària de bona qualitat, molt més dura. O sigui que d'allò de bufar i fer ampolles, res de res. Això demostra que aquesta pedra, en teoria, tova. De fet, és un material molt adequat per fer-ne escultures que han d'estar a l'intempèrie. Pot passar, si no es va amb compte, que la capa tova se separi de la dura i la zona de contacte entre totes dues s'esquerdi. Per tant, s'ha de vigilar per no desfigurar l'estàtua. L'alternança de capes dures i toves obligava a estar molt alerta. La qualitat de la pedra era inferior a la base del monument, i sembla que quan els operaris van arribar a les anques, hi van trobar una fissura. Dobrev li va consultar el geòleg Colin Reeder. La fissura és visible al terra del recinte i arriba fins a les potes i la part posterior de l'estàtua. Podria ser que la presència d'aquesta fissura hagués determinat les proporcions del monument. Els operaris no sabien si hi havia esquerdes a la roca. En qualsevol moment hi podia haver una desgràcia. Aquest podria ser el motiu que l'esfinx tingui el cos allargassat. Si la posició original de les anques coincidia amb la fissura, la podrien haver desplaçat per estalviar-se problemes. Podrà la geologia ajudar el doctor Dobrev a resoldre altres enigmes? Hi ha qui diu que l'esfinx data de fa 10.000 i fins i tot de fa 30.000 anys, de molt abans del regnat de Gedefre i fins i tot de les civilitzacions conegudes. Són teories sense fonament, però per això mateix convé desmentir-les. Els partidaris de la datació extrema parlen molt de l'erosió de la pedra. Els estrats que es distingeixen al cos de l'esfinx i als murs són deguts a l'estructura de la pedra calcària, als diversos estrats que formen la roca, als diversos sediments que es van dipositar al fons dels mars de fa 40 milions d'anys. Com que la pedrera ja es va explotar a l'època de Keops, els estrats alterns de pedra estan molt erosionats. Però Reeder ho troba lògic tenint en compte el clima de la regió. Per explicar aquestes roques tan erosionades, aquestes roques d'aspecte arrodonit, no calen 36.000 ni tan sols 10.000 anys de pluja. Aquí n'hi ha prou amb uns quants milers d'anys perquè la roca s'erosioni fins a aquest punt. A les parts altes hi ha l'abrasió de la sorra. Després hi ha l'erosió química, que aquí deu ser important. L'erosió de l'aigua quan raja avall. Tots aquests processos combinats poden provocar aquest grau de desgast. Tot i així, alguns, els que prefereixen els misteris als fets, continuaran buscant cambres secretes i donant una gran importància a tombes com aquesta, excavada per atzar el cos de l'esfinx quan la sorra cobria el monument. No és una cambra secreta, ni pertany a l'esfinx, ni a cap temple, ni res. No fa gaire es va excavar del tot, i a dins no hi havia res. O sigui que no hi ha cap motiu per pensar que es va afegir a l'esfinx deliberadament. Per tot hi ha una explicació històrica, racional. Però n'hi ha que no volen acceptar que l'esfinx la van construir simples mortals. S'estimen més buscar-ne el perquè en tota mena de fonts llegendàries.
De teories n'hi ha moltes. Sempre n'hi ha que busquen l'Atlàntida, civilitzacions anteriors a l'egípcia. Però l'egiptologia no treballa amb llegendes, treballa amb fets. I els fets estan a la vista. Durant mil·lennis, l'esfinx havia estat un enigma. Ara, però, gràcies als estudis de Basil Dobrev, sabem que el seu origen està estretament lligat al regnat de Gèdefre, el faraó oblidat. L'esfinx era una mostra del seu poder com a fill del déu més venerat, la divinitat solar Ra. Des de bon principi, l'objectiu principal de Gèdefre va ser l'estabilitat. Pensem què vol dir el seu nom. Gèdefre, soc el fill de Ra. Això és molt significatiu. Des del punt de vista ideològic, no pot estar més clar. Només li faltava passar els fets. I potser el primer pas en aquest sentit va ser la construcció de l'esfinx. L'esfinx era el símbol del poder de Gèdefre, el primer faraó que va gosar anomenar-se fill del déu Sol. Representava el seu pare Keops, divinitzat i amb cos de lleó, el símbol del sol. La fusió d'aquests conceptes en forma d'esfinx havia de fonamentar la glòria de Gèdefre en aquest món i en l'altre. Però el projecte de Gèdefre no s'acabava en l'esfinx. Dobrev creu que el faraó volia restaurar la posició del seu pare a la terra i alhora donar-li un cop de mà en el més enllà. Aquest últim era l'objectiu d'una altra obra extraordinària. Gèdefre va fer preparar dues embarcacions enormes. Dobrev les considera úniques a la història d'Egipte perquè no es van arribar a construir mai. Les peces es van trobar separades com si formessin part d'una maqueta gegant. Gèdefre va fer excavar sengles fossats a banda i banda de la Gran Piràmide. Al fons s'hi van dipositar les embarcacions. El fet que Gèdefre fes preparar aquestes embarcacions i les col·loqués als fossats a peces demostra que volia ajudar el seu pare, el difunt Keops, a la vida eterna. La idea era que les embarcacions s'acabessin de muntar a l'altre món perquè Keops pogués navegar pel Nil celestial al costat de Ra, el déu Sol. Les peces han sobreviscut a 4.500 anys d'història. Una de les naus, que es conservava en perfectes condicions, s'exposa muntada. Un cop enterrades les embarcacions, els pous es van tapar i per més seguretat van quedar sepultats pel mur que encercla el recinte de la Gran Piràmide. Les embarcacions van quedar tan ben amagades que no es van trobar fins al 1955. Els arqueòlegs les van localitzar a sota de 42 blocs de pedra de 20 tones cadascun. Dobrev n'ha estudiat les inscripcions. A totes les pedres que tapaven els pous hi surten el nom de Gèdefre i dates relacionades amb el seu regnat. Per exemple, l'onzè any del regnat de Gèdefre és una dada que s'havia passat per alt. Encara ara es parla molt de les naus de Keops i molt poc de l'home que les va fer preparar. Si les embarcacions protegien Keops a l'altra vida, les esfinx se'n cuidaven aquesta. Però no era una imprudència fer una escultura tan innovadora a aquesta escala? Dobrev va voler saber si ja se n'havien fet abans. No podem dir d'on surt la idea de l'esfinx, però sabem que durant el regnat de Gèdefre n'hi va haver d'altres. A Gèdefre li agradava l'escultura i als tallers reials s'hi va treballar de valent durant el seu regnat. Fins llavors, les estàtues del regne antic eren peces de dimensions discretes destinades a les tombes reials i exposades sovint en cambres especials. Solien ser figures assegudes i amb l'esquena poc treballada, perquè el costum era col·locar-les arrambades a la paret. Dobrev, convençut que Gèdefre el fascinava la pedra, va localitzar la pedrera d'on el faraó, com a fill del déu Sol, extreia la rara diorita,
molt apreciada per la seva pàtina daurada. Així va descobrir una altra prova importantíssima. Aquest bust de diorita, que representa Gédéfre, podria haver estat la primera esfinx. Més que un bust, és una estàtua incompleta, i el que hi falta, segons Dobrev, podria ser un cos d'animal. I aquest altre esfinx, de sexe femení, segurament representa l'esposa de Gédéfre. És una peça preciosa. Sí. És el primer cop que la veig. De veritat? Sí. Vaja. Se'n sap molt poca cosa d'aquest esfinx, que és objecte d'una gran controvèrsia entre els egiptòlegs. En qualsevol cas, és una prova més que durant el regnat de Gédéfre es feien esfinx. Fins i tot podria ser que aquestes peces fossin els prototips de la gran esfinx, on la talla assoleix la màxima perfecció. La talla del cap presenta transicions molt boniques. Transicions entre uns plans i uns altres. És una meravella. És molt refinada. És un dels millors exemples de transició entre plans que he vist. Encara que els artesans de Gédéfre haguessin esculpit altres esfinxs de dimensions reduïdes, una obra d'aquesta envergadura havia de presentar dificultats per força. D'entrada, hi ha una qüestió logística. Amb tanta gent enfilada a la bastida, treballant, l'obra es podria haver eternitzat. Pensem que el resultat havia de ser simètric i el moviment d'aquesta banda correspon exactament al d'aquesta altra. Tot encaixa. Després, hi ha les grans franges decoratives que, tot i l'escala, són perfectes. I encara hi hem d'afegir la pintura. Avui veiem un esfinx de pedra llisa. Però a l'antic Egipte totes les imatges eren policromades. L'esfinx original era molt diferent de la que coneixem. La cara era vermella, sens dubte. I el Nemes estava pintat de colors. El cos també estava pintat. Nosaltres ara potser la trobaríem kitsch. Però el nostre concepte d'harmonia no és el mateix que tenien ells. Els ulls devien ser de color verd fosc o verd oliva. La cara era d'un marró vermellós i el Nemes tenia franges blaves i daurades. Aquella imatge va quedar lligada per sempre més a la història d'Egipte. La impressió que va provocar l'esfinx va ser prou forta per durar eternament. El paisatge de Gizeh és el que és gràcies a Gédéfre. Quan Gédéfre va heretar el tron, va haver d'afrontar un gran repte. Sabia que el seu pare li havia llegat un país afeblit i desil·lusionat. Però ell, amb els seus projectes innovadors, va mirar sempre cap endavant. Quan va morir, la seva piràmide i el seu temple van quedar inacabats. Però les seves embarcacions li van sobreviure i la seva gran esfinx va assegurar l'ascendent de la seva família a Gizeh durant generacions. El successor de Gédéfre va ser el seu germanastre Khéphren. Khéphren es va quedar a Gizeh i va construir la seva piràmide darrere l'esfinx. No solament va fer la piràmide, també va fer obres a l'esfinx i va afegir un temple i altres elements per incrementar-ne el poder. La relació entre la família reial i Gizeh era tan forta que el fill de Khéphren també va fer construir la seva piràmide a l'altiplà, amb què va completar aquest trio inconfusible de monuments funeraris. Sense Gédéfre, res de tot això hauria estat possible. El faraó, acusat d'haver girat l'esquena a Gizeh, és el que hi va fer construir el monument més extraordinari de tots. Potser amb el temps, l'artífex de tantes meravelles obtindrà el reconeixement que mereix per la seva obra mestra. Vasil Dobrev va començar a estudiar l'esfinx fa 20 anys.
I parant atenció en els detalls, va descobrir que la història de l'estàtua no era la que ens havien explicat. Allunyant-se dels camins fressats, es va concentrar en un faraó que la història havia passat per alt. Aviat es va adonar que es tractava d'un sobirà ambiciós i visionari, capaç no solament de dissenyar un temple extraordinari i una piràmide immensa, sinó també de donar un cop de mà al seu pare a l'altre món. Fins que no va completar el trencaclosques, ni el mateix Dobrev va ser conscient de la magnitud dels seus descobriments. Si considerem totes les dades en conjunt, resulta que Gedefre no és de cap manera un faraó insignificant. Va ser l'artífex del paisatge de Gizeh. Potser troballes ulteriors, sumades a la investigació del doctor Dobrev, col·locaran Gedefre al lloc que li correspondria ocupar a la història. I potser llavors se'l recordarà com el faraó que va fer tallar l'estàtua més gran de la Terra, el sentinella de l'altiplà de Gizeh.